Hola, què tal? Benvinguts, bona tarda. La grip ha remès i ja no hi ha epidèmia a Catalunya. Si més no, queda constatat amb les dades que mostren un descens dels casos en tots els grups d'edat. Així, durant la passada setmana, els casos han continuat baixant fins a arribar a una incidència de 99 per cada 100.000 habitants i ja per sota del que es considera el límit epidèmic. L'activitat dels centres d'atenció primària i l'atenció domiciliària també han seguit aquesta tendència a la baixa. En parlem de seguida. Abans, però, volem saber el més destacat d'avui divendres. Ho fem en el següent sumari. El ple del mes de març ha aprovat canvis en l'ordenança que regula les terrasses de bar. També ha avançat el reglament que ha de permetre la creació del Consell Municipal de Salut. El Terrassa no es vol desconnectar de la Lliga al camp del Figueres. Tot i la situació caòtica i l'ambient crispat per no cobrar, els de David Pirri buscaran la victòria per no despenjar-se del play-off. El barri de Can Anglada acollirà l'11 d'abril la primera Fira de l'Oliva. A diversos carrers del barri s'instal·laran parades de venda d'oli, olives i productes derivats i es faran tallers infantils, xerrades i concerts. Fi de l'epidèmia de la grip. Ho demostren els 99 casos de grip per cada 100.000 habitants. En les últimes setmanes s'ha constatat un descens que s'ha donat en tots els grups d'edat, sobretot en els de més risc, com ara infants i gent gran. La grip ha remès i ja no hi ha epidèmia a Catalunya. Durant la passada setmana, els casos han continuat baixant fins a arribar a una incidència de 99 per cada 100.000 habitants, un 25% inferior als dies anteriors i ja per sota del llindar epidèmic. Un descens que s'ha donat en tots els grups d'edat. Entre el 16 i el 22 de març, els professionals de la xarxa pública han atès unes 61.500 urgències, un 1,7% menys que l'anterior setmana. Els ingressos han estat de 6.089, un 2,9% menys. Les visites i els ingressos infantils també han remès. 3.529 urgències, un 6% menys. D'elles, 376 han ingressat, un 3,3% menys. L'activitat dels centres d'atenció primària i l'atenció domiciliària també han seguit aquesta tendència a la baixa. Des de l'inici de la temporada s'han registrat 468 casos greus hospitalitzats de grip. El 77,5% no estaven vacunats i el 97% presentaven algun factor de risc conegut. I encara en qüestions relacionades amb la sanitat, Valentín Ortego Pérez és el guanyador de la mona de Pasqua que el Banc de Sang ha sortejat entre tots els donants que han passat per les seves instal·lacions en les últimes setmanes. La seva butleta ha estat escollida entre les omplertes per les persones que havien donat sang. La mona de Pasqua ha estat oferta per gentilesa de Pastisseria Benages. El premi ha estat recollit per la seva esposa, Maria del Carmen Fuentes, i la seva filla, Lucía. El Banc de Sang i Teixits de Terrassa i la Catalunya Central ha posat en marxa un any més la campanya de Setmana Santa que s'allargarà en els propers dies. Precisament dilluns, dimarts i dimecres de la setmana que ve s'obsequiarà amb un ou de Pasqua a tots els donants. Per donar sang és necessari tenir entre 18 i 65 anys i pesar més de 50 quilos. També tenir bona salut. Recordem que el Banc de Sang i Teixits de Terrassa està obert al públic de 9 del matí a 8 del vespre. El ple municipal del mes de març ha fet un homenatge a les víctimes de l'accident aeri de dimarts als Alps. Just després, el primer punt de l'ordre del dia ha estat la presa de possessió d'Helena Dinarès com a regidora de Serveis Socials i Joventut després de la renúncia d'Antoni Salvador. El ple d'aquest mes de març ha començat amb un minut de silenci de la Corporació Municipal en record de les víctimes del vol Barcelona-Düsseldorf d'aquest dimecres. Just després, el primer punt de l'ordre del dia ha estat la presa de possessió d'Helena Dinarès com a regidora de Serveis Socials i Joventut, després de la renúncia d'Antoni Salvador. Senyor Dinarès, si es vol posar dreta. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Terrassa amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, prometo per imperatiu legal.
Doncs moltes gràcies i sigui benvinguda a aquesta corporació, molta sort. A la sessió s'ha aprovat la constitució de la Comissió Especial de Comptes, que ha de fer el tancament del pressupost de 2014. També han avançat dos dictàmens d'un suplement i una transferència de crèdit per valor d'1,5 milions d'euros que es destinaran a inversions. En aquests dos punts, els grups de l'oposició s'han abstingut. El PP ha argumentat el seu posicionament per la manca de detall d'algunes de les actuacions i per no compartir la necessitat d'unes altres. Un altre dels temes que ha prosperat ha estat el reglament del Consell Municipal de Salut, pas previ a la constitució d'aquest òrgan de participació. Els populars han criticat que aquest tràmit s'aprovi ara que falta un mes i mig perquè s'acabi el mandat i s'han abstingut. Asseguren que era necessari molt abans, però han dit que just ara és fruit de la improvisació i una manca de responsabilitat de l'equip de govern. Tot i que Convergència i Unió també ha lamentat que arriba tard, ha valorat positivament que es faci aquesta passa endavant. Els partits polítics han parlat de la importància de la Comissió de Seguiment de l'Ordenança de Terrasses de Bar. Del conjunt de modificacions en la normativa destaca l'ampliació de l'horari durant tot l'any fins a la 1 de la matinada, les millores en l'accessibilitat i la flexibilitat estètica en el mobiliari. El ple ha aprovat diversos canvis en l'ordenança reguladora de les autoritzacions de terrasses de bar. La normativa data de 2011 i calia posar-la al dia sobretot per l'augment de terrasses que hi ha hagut aquests darrers 4 anys. Del conjunt de modificacions destaca l'ampliació de l'horari durant tot l'any fins a la 1 de la matinada, les millores en l'accessibilitat i la flexibilitat estètica en el mobiliari. Destacaria la voluntat de ser un document obert, un document en aquest sentit sí que regulen determinats aspectes metodològics de control, d'inspecció, de protecció de la legalitat i també la necessitat d'elaborar un informe per a la comissió de seguiment, que és la que en definitiva proposarà els diferents ajustos anualment d'aquesta ordenança. Des del Partit Popular han celebrat els canvis perquè consideren que milloraran les condicions del sector. Amb tot, han recordat que el seu grup ja va demanar una ampliació de l'horari de les terrasses de bar fa un any i que l'equip de govern s'hi va oposar. Per aquest motiu, s'han abstingut en la votació. Nosaltres, inclús en aquest ple fa justament un any, vam proposar de modificar la nostra proposta de resolució de l'acord perquè fos en el sentit de poder començar a parlar la possibilitat de modificar aquesta ordenança de terrasses i es va dir que no. El senyor Labòria es va dir que no, que l'ordenança de terrasses no es tocava. Per tant, avui celebrem aquest canvi de postura per part de l'equip de govern i sobretot per haver escoltat, en aquest cas, el Gremi Restauració i Hostaleria de Terrassa. Des de Convergència i Unió s'ha destacat que el treball fet amb el Gremi i les associacions de veïns ha estat exhaustiu i minuciós per preservar els drets de la ciutadania i els d'aquest sector econòmic, i han votat a favor. Demanem que se sigui molt amatent en un punt que és la constitució de la taula de seguiment d'aquesta ordenança per tal d'evitar que hi hagi problemes o, en tot cas, si n'hi ha, doncs ser ràpid per solucionar-los. Pensem que aquesta taula de seguiment és fonamental perquè tiri endavant l'ordenança. Finalment, tots els grups han coincidit en la importància del consens aconseguit i la recollida de propostes de tots els actors. La Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa ha reclamat en el ple canviar la llei per afavorir una participació real de la ciutadania. La FAAP ha mostrat el seu rebuig a la sentència del Tribunal Constitucional que declara nuls alguns preceptes de la Llei Catalana de Consultes Populars no referendàries. La Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa ha intervingut en l'àmbit de participació ciutadana per mostrar el seu posicionament contrari a la sentència del Tribunal Constitucional, que declara nuls alguns preceptes de la Llei Catalana de Consultes Populars no referendàries. La moció llegida pel president de la FAAP, Ramon Clariana, és la mateixa aprovada per la Confederació d'Associacions de Veïns de Catalunya. Des de la Federació consideren la sentència un greu atac a la participació ciutadana i al sistema democràtic i demanen als poders públics que habilitin els instruments necessaris per promoure una modificació legislativa que permeti una participació efectiva i directa de la ciutadania. Denunciem l'exagerada desproporció que suposa l'exigència d'autorització del govern de l'Estat per la realització de les consultes populars que es puguin fer als nostres pobles i ciutats per a tractar temes d'àmbit local i de competència municipal. I acordem declarar el nostre rebuig frontal al contingut d'aquesta sentència, tant en la seva part dispositiva que anul·la alguns preceptes de la Llei 10/2014 de consultes populars no referendàries, com a la interpretació restrictiva que el Tribunal Constitucional fa del dret fonamental a la participació en els afers públics. L'equip de govern municipal no està a favor de la sentència del Tribunal Constitucional. Està a favor de la llei inicial aprovada per al Parlament.
Per què? Pues perquè estem a favor de la idea de que la participació no es pot limitar o anar a votar cada 4 anys. La participació actual aposta per un model de democràcia més radical, més directa i més real. Entenem la participació ciutadana com una pràctica quotidiana a través de la qual transformar les nostres vides, el nostre entorn. Melgares s'ha mostrat crítica amb la decisió presa pel Tribunal Constitucional. La regidora ha defensat que escoltar la ciutadania és un dels pilars de la democràcia i que cal promoure la participació directa de la gent en els aspectes que afecten el seu dia a dia, sense que les lleis ni els tribunals s'hi oposin. I també en el ple l'Ajuntament donava suport a l'esport català. El consistori difondrà la campanya Sortim a guanyar. Stop greuges a l'esport català en contra el canvi de la normativa que posa en risc la seva continuïtat, tal i com es coneix en l'actualitat. Seguint l'estela de la denúncia pública que va fer l'esport català en contra dels greuges que patia el sector i el seu teixit associatiu, l'Ajuntament de Terrassa se suma a les reivindicacions del món de l'esport i dona suport a la ciutadania terrassenca que en forma part. El consistori difondrà la campanya Sortim a guanyar, Stop greuges a l'esport català, en contra del canvi de la normativa que posa en risc la seva continuïtat, tal com es coneix en l'actualitat. Mentre el Partit Popular ja ha vist connotacions catalanistes, la resta de grups ha decidit donar suport a una iniciativa que neix del teixit associatiu. Tenim constància, com ja s'ha dit també aquí, que el teixit esportiu associatiu de la nostra ciutat ha fet actuacions mostrant la seva disconformitat i preocupació davant d'aquesta situació i pretenen continuar fent-les. Algunes d'elles són de gran impacte i per això ens amoïnen, i nosaltres considerem que hem demostrat que els estem donant suport. Catalunya, els hi recordo, és una de les comunitats que té més entitats esportives de l'Estat. Ens parlen de més de 12.000 clubs. Siendo el deporte uno de los ejes vertebradores de la sociedad, si a este lo burocratizamos, no hacemos otra cosa que convertirlo en un problema. Lo convertimos en un problema dado que lo que necesita el deporte es viabilidad, la viabilidad de todas aquellas entidades que lo fomentan. Quan la formula del grup municipal de Convergència i Unió, també conegut com el grup de l'Estelada, tenen l'afegit absolutament mal intencionat, però molt mal intencionat, de plantejar-ho com un atac a Catalunya. I en canvi la proposta es presenta com un atac a l'esport català. En tot cas, ho haurien de plantejar com un atac a l'esport espanyol. Aquesta mesura de la llicència única esportiva contribueix decisivament a l'extensió del principi d'unitat de mercat a l'àmbit de l'esport no professional, que permetrà, evitarà duplicitats, reduirà tràmits esportius necessaris per a la pràctica esportiva. Per tant, afavoreix l'esport. I no és, com deia el senyor Turmó, tampoc un atac dels de fora, ni és per temes d'Estelada. Aquest és un tema que surt de les entitats. Jo crec que aquest és un manifest que, més enllà d'alguna inconcreció, perquè la realitat varia d'això dels 50.000 o dels 100.000, sí que recull el sentir i els problemes de l'esport català. I en aquest sentit, veure fantasmes d'una banda o d'una altra ens sembla absurd. D'altra banda, Convergència i Unió ha retirat gairebé per segona vegada una moció sobre la instal·lació de xarxes neutres de fibra òptica. Si en el ple de febrer els nacionalistes van deixar la proposta damunt la taula, a última hora d'aquest ple de març, Convergència i Unió ha retirat definitivament la moció perquè l'Ajuntament opereix com a majorista al mercat de fibra òptica de la ciutat. Aquest dijous arrencava a l'Escola de Negocis a Onset una nova edició del programa de recerca de talent youth. Unes 25 idees o embrions de projectes han estat escollits pel desenvolupar en els pròxims 7 mesos a l'Escola Universitària d'Emprenedors. Es calcula que el 60% dels participants posen en marxa la seva empresa. L'Escola de Negocis a Onset ha estrenat aquest dijous una nova edició del programa Youth, la convocatòria de formació per al foment de l'emprenedoria i de recerca d'idees i joves talents. Unes 25 idees o embrions de projectes han estat escollits per desenvolupar en els pròxims 7 mesos a l'Escola Universitària d'Emprenedors. Durant aquest temps, les noves idees iniciaran un recorregut de maduració i assessorament per saber si finalment la proposta, sobretot de base tecnològica, es pot arribar a realitzar. Aquests alumnes, no sigui només d'aquí de l'UNCET, sinó de l'entorn, que tenen una idea, el que fan és rebre una formació per tal que aquesta idea pugui madurar-la i veure si pot ser una realitat a nivell comercial i poder-la portar al mercat. Ajudar els joves amb idees emprenedores que puguin tenir una ubicació i una formació per tal que aquestes idees puguin esdevenir una realitat, puguin acabar de tenir un business plan o un model de negoci que puguin anar a mercat.
El guanyador terrassenc s'emportarà un viatge a Silicon Valley i participarà amb els 42 guanyadors dels diferents centres d'arreu de l'Estat en la fase final d'un concurs dotat amb 30.000 euros. El programa Youth és una iniciativa del Banc de Santander amb el suport del Centre de Recerca Leitat, l'Escola de Negocis E17, el Parc Científic Orbital 40 i l'Ajuntament de Terrassa. Es calcula que el 60% dels participants del programa Youth acaben posant en marxa la seva pròpia empresa. Juan Jiménez Cárdenas, exregidor socialista de l'Ajuntament de Terrassa, ha formalitzat aquest divendres el seu comiat de la vida política, més en concret de la primera línia política, tal com ha manifestat. El que va ser responsable de manteniment urbà en el mandat 2003-2007 havia fitxat com a nou militant de Ciutadans, Partido de la Ciudadanía, al setembre de 2012. Juan Jiménez Cárdenas, de 58 anys d'edat, va deixar la militància socialista amb la il·lusió de tornar a la política amb moltes ganes de treballar i en un partit modern i amb les mans netes, com en el seu moment va dir de Ciutadans. Avui ha dit que deixa definitivament aquesta primera línia de la política per motius de salut i perquè no se sent identificat en la línia de Ciutadans per canvis en les polítiques d'aquesta formació a Terrassa, de la qual es va donar de baixa el passat mes de gener. El Terrassa Futbol Club no es vol desconnectar de la Lliga de la Tercera Divisió al camp del Figueres després de perdre les primeres quatre posicions a la classificació. Aquest diumenge juga al camp del Figueres. Serà el primer dels sis partits que ha de jugar en només 21 dies. El Terrassa Futbol Club inicia aquest diumenge a Vilatenim un calendari clau en les seves aspiracions a disputar el play-off d'ascens. A Figueres, els de David Pirri disputaran el primer dels sis partits que han de jugar en 21 dies. La competició es comprimeix per les tres jornades entre setmana que afrontaran els agarencs contra el Castelldefels el 2 d'abril, davant del Cerdanyola el 8 i amb el Sabadell B el 15, tots ells a l'Olímpic. El partit contra el Figueres, però, ha passat a un segon pla degut a la situació caòtica que viu l'entitat i a la crispació existent al vestuari, que espera cobrar aquest divendres. De fet, el tècnic del Terrassa reconeix que costa motivar la plantilla davant dels obstacles que s'estan trobant. Ahora mismo solamente la única motivación es pensar en nosotros mismos. Somos un equipo joven, un equipo competitivo, somos un equipo que estamos ahí arriba y ahora mismo la ambición y el egoísmo de cada uno de mejorar y de estar ahí y de intentar jugar un play-off si nos dejan, porque todos están haciendo lo posible para que no lo juguemos. Todos están poniendo todo el esfuerzo para que no lleguemos al playoff y para que no nos metamos en el playoff. Entonces la única manera de motivarles es esa, es que sean egoístas deportivamente con ellos mismos, que pensando en estar cerca en playoffs entre los cuatro primeros, seguramente que ellos van a tener ofertas el año que viene de equipos buenos y equipos que puedan estar luchando por algo en tercera división y seguramente algunos se habrá fijado para segunda B y esa es la motivación. El Terrassa es trobarà un rival que en l'última jornada a Vilassar va trencar una dinàmica negativa de 3 derrotes seguides. Els empordanesos es van endur la victòria per 0-1 i amb 39 punts i un partit per disputar encara aspiren a jugar al play-off. Només 5 punts els separen dels agarencs, que buscaran també el triomf per no despenjar-se de la quarta posició. Es un equipo que aquí nos puso la cosa muy difícil, se encerró atrás, pero bueno, evidentemente que está en su campo tiene que seguir a por nosotros. Bueno, yo pienso que nosotros no vamos a modificar nada, vamos a ser nosotros mismos y vamos a ir a por la victoria. Y más en esta situación, no tenemos absolutamente nada que perder. Per aquest partit, que començarà a 4:45 de la tarda i sota la direcció de José Antonio Fernández Morillo, el tècnic del Terrassa recupera Marc Vilajosana i el porter Juanmi, aquest últim sancionat en la darrera jornada. El partit es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. En hoquei sobre herba tenim una doble ració del clàssic Atlètic Egara en una transcendent jornada abans del parèntesi de la Setmana Santa. En categoria masculina, el derbi es viurà a Can Sales aquest dissabte. El femení de diumenge serà el Pla del Bonaire amb objectius ben diferents. La 15a jornada de la Divisió d'Honor Masculina d'Hoquei d'aquest cap de setmana acabarà de definir els 4 equips que lluitaran pel play-off pel títol i probablement els que estaran condemnats al descens de categoria. Sens dubte, dos partits són els clars protagonistes. Dissabte, a les 4 de la tarda, es disputa el clàssic a Can Sales entre Atlètic i Club Egara. El derbi s'avança per la participació dels ratllats al cau 16 de l'Euro Hockey League el proper dimecres. Tant els de Roger Pallarols, segons, com els de Patricio Quinen, quarts i a un punt dels grocs i negres, tenen un peu i mig a la Final Four. Només una victòria del júnior, que dissabte rep el líder, el Polo, podria donar algun al·licient a les tres últimes jornades de la fase regular. L'altre punt d'interès de la jornada se centra a les Pedritges. Diumenge s'enfronten els dos últims classificats,
el Club Deportiu Terrassa amb 3 punts i el Holaceta amb 5. Al conjunt de Quique Suárez només li val la victòria si encara vol tenir alguna opció de mantenir la categoria. La salvació la marca el Taburiente amb 6 punts. En categoria femenina també hi haurà derbi entre Gara i Atlètic, però al Pla del Bonaire, a partir de 1:15 del migdia. Un partit amb objectius ben diferents per als dos equips. El d'Adrian Loc, 6è, busca la classificació per a la Final Four. De fet, només un punt el separa de la quarta posició i les ratllades es poden beneficiar de l'enfrontament directe entre els dos equips que les precedeixen, San Pablo Valdeluz i Taburiente. En canvi, el conjunt d'Oriol Fèlix, penúltim, necessita el triomf per sortir dels llocs de descens. Només un punt separen les de Can Sales de la salvació. Demà dissabte arrenca a Màlaga el Campionat d'Espanya Absolut Open de Primavera de Natació. És la cita marcada en el calendari per a tots aquells nedadors i nedadores que volen buscar la mínima per al Campionat del Món de Kazan. L'agrenc del Club Natació Terrassa, Albert Puig, hi vol ser present en les dues proves. Màlaga acollirà a partir d'aquest dissabte el Campionat d'Espanya Open Absolut de Primavera de Natació, competició on molts nedadors buscaran guanyar-se una plaça per al Campionat del Món de Kazan. De fet, a l'Open hi participen 540 esportistes, els millors del panorama nacional, però també una nodrida representació internacional. El Club Natació Terrassa viatja amb tots els integrants de l'equip, sent Albert Puig i Juan Francisco Segura els que tenen més opcions d'aconseguir la mínima per al Mundial. L'agrenc arriba en forma a la ciutat de Màlaga i s'ha marcat objectius molt ambiciosos. Ens hem posat l'objectiu baixar dels 2 minuts, que suposaria ja fer la mínima, però confio, confio molt, que podrem fer el rècord d'Espanya. Sí, el 200 estirs és la prova principal, però sense perdre també els 200 crawl que per aconseguir la plaça pel relleu del 4x200. I, bueno, i aquí en el relleu fer intentar classificar-nos per als Jocs Olímpics, que justament es fan la classificació pels relleus es fan al Mundial. Creo que, ya te digo, que a día de hoy no es descabellado pensar que puede hacer récord de España o quedarse muy cerca. Me da la sensación que por las tareas de entrenamiento que hemos hecho, cómo ha evolucionado, el trabajo que ha hecho años anteriores, que lo hemos, creo, o ha sido mi intención intentar aprovecharlo porque ha trabajado bastante bien. Creo que al menos la información que me da sus entrenamientos es que podemos, a día de hoy se puede hacer. Eduardo Solaeche, amb un 58-99, té el rècord d'Espanya en 200 estils i el terrassenc té una plusmarca personal de 2:00:28. Per la seva banda, les opcions d'assegura per classificar-se per la cita mundialista passa pels 100 metres esquena. Tres nedadors més del natació, Carla Campo, Héctor Montiagudo i Carmen Herrero, buscaran fer mínima per l'altra gran cita internacional d'aquest estiu, la Universiada, que tindrà lloc a Corea del Sud. El tècnic del natació exigeix el màxim per la cita andalusa. Yo creo que es casi exigente o no me gusta decir lo normal porque después puede ser un campeonato que tenga mucho nivel, pero como hemos trabajado y como veo yo el nivel nacional, creo que deben estar en el podium. Ya te digo que quizá la que tenga más competencia y pruebas en las que hay mucho más nivel ahora mismo es Carla, porque pues bueno, nos ha tocado competir con Mireia Belmonte, que ahora mismo es la mejor nadadora del mundo, y Judith Ignacio, que es subcampeona de Europa. Pero está entrenando muy bien, ha salido. Todavía no está recuperada al 100% de la lesión de hernia discal, pero estará un 98% y yo creo que va a ser muy competitiva, mucho más de lo que ha sido en todo el año. Carles Faro, en l'apartat masculí, i Elisabet Arpal, Paula López, Sara Reyes, Judith Duarte, Irene García de Dios i Maria Buch, en el femení, completen la nòmina garenca per aquest Campionat d'Espanya que finalitzarà el proper dimarts. El barri de Can Anglada es prepara per celebrar el dia 11 d'abril la primera Fira de l'Oliva. L'objectiu d'aquest certamen és que, com la Fira del Bolet a Sant Pere, la de l'Oliva traspassi les fronteres del barri i es converteixi en un esdeveniment de ciutat. El barri de Can Anglada acollirà l'11 d'abril la primera Fira de l'Oliva, organitzada pels comerciants de la zona amb la col·laboració de l'Ajuntament de Terrassa, el Gremi Empresarial d'Hostaleria de Terrassa i Comarca, la Diputació, el celler vitícola d'Ullastrell i Finolaina. Al llarg dels carrers Sant Tomàs, Sant Cosme i la plaça de Can Anglada s'hi instal·laran parades de venda d'oli, olives i productes derivats aquell dissabte. I des del dimecres anterior, 8 d'abril i durant tota la setmana,
setmana es faran activitats dinamitzadores com tallers infantils, xerrades i concerts. Una de les activitats estrella és el primer concurs i ruta d'etapes de la Fira de l'Oliva de Can Anglada. Del 3 al 12 d'abril, 21 bars i restaurants del barri oferiran una etapa basada en l'oli i l'oliva i una beguda per 2,50 €. L'objectiu d'aquesta fira és que, com la del bolet a Sant Pere, traspassi les fronteres del barri i es converteixi en un esdeveniment de ciutat. No és una fira, un esdeveniment, en aquest cas, concret a Can Anglada, sinó que és una fira de ciutat que passa a Can Anglada per, en aquest cas, anfitrionar el comerç de la zona. Tenim l'exemple de la Fira del Bolet a Sant Pere. D'alguna manera, la Fira del Bolet a Sant Pere també neix en el seu moment amb aquesta intenció i amb les mateixes voluntats. I esperem doncs, que la Fira de l'Oliva vingui de la mà dels comerciants per quedar-s'hi. Vam pensar en aquesta fira per dos motius. Primer, posar en valor el comerç del nostre barri, de Can Anglada, i fer coneixedora la gent de Terrassa, que aquí tenim uns establiments, uns comerços que donen un servei i una qualitat màxima, per dir-ho així. Després, com no, per tornar a Can Anglada el respecte que es mereix envers la ciutat, ja que últimament pues, falten coses aquí a Can Anglada. Segons Pérez, cal treure etiquetes i combatre prejudicis i tòpics sobre aquest barri, on els 14.000 habitants conviuen sense problemes i amb respecte. I us parlem d'un llibre. La llibreria Sinúcia ha estat escenari aquest dijous a la tarda de la presentació del llibre Revoltes, amb la presència dels seus autors, l'arquitecte Itziar González i el doctor en Ciències Ambientals, Iago Otero. Tant González com Otero han parlat als presents a l'acte del contingut del llibre, el qual permet obrir un diàleg intens sobre noves institucions, processos participatius, democràcia i drets a la ciutat, segons els seus autors. Itziar González, que també va ser regidora de Ciutat Vella a Barcelona, conversa amb el jove terrassenc Iago Otero sobre la construcció d'un futur millor, des d'un urbanisme que tingui en compte la ciutadania fins al model turístic, la teoria del decreixement o la participació directa en la presa de decisions. El llibre, com que el llibre és una conversa, el que ells tenen. Amb aquesta informació tanquem edició. Ens acomidem aquí de l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Desitjar-los que tinguin molt bona tarda de divendres i, sobretot, per aquells que avui comencin les minivacances de Setmana Santa, doncs que s'ho passin d'allò més bé. Gràcies per acompanyar-nos. Com dèiem, molt bona tarda.